2012. Pels catalans també ha estat un any complicat. Com a catalans, ha estat un any ple de lluita, de decepcions. Ens han insultat, humiliat. Però també ha estat un any ple d'il·lusió i esperança. I tot això ha fet que un munt d'estelades florissin per totes les viles i pobles del nostre país. A la dreta tenim els municipis per la independència. Ja són 635. I així han anat omplint d'estelades i també d'il·lusió pel futur, el futur del nostre país. I pensem en el que deia Gandhi. Primer t'ignoren, després se n'enfoten, després t'ataquen i és llavors quan guanyem. Ja som a 2013. Que tingueu un bon any, companys. I mantinguem la flama del 2014 sempre ben encesa. Ara és hora, nostre rei.